volíem, a través d'aquestes obres d'art, conjuntament l'Institut Català de la Salut i el Casal Porta, fer una intervenció amb joves que després pugui impactar també en la cura de les relacions sexoafectives i també en la pròpia autocura en els joves quan estableixen una relació afectiva i sexual. L'art l'estem utilitzant també, a part de l'expressió que fan els artistes, com un recurs després per poder treballar aquests objectius que ens plantegem de cura i d'autocura en les relacions sexoafectives. Quan treballes amb joves i quan els interpel·les a través de l'art, les preguntes, tot i que sembla que estiguin molt avançats, que ja sí tota la informació del món, gràcies a l'art surten aquelles qüestions que segurament o són tabús o no formulades. Ara mateix, a la sobreexposició d'informació i d'imatges està havent molta violència sexual. Llavors crec que una mirada més realista pot ajudar que les persones, sobretot els joves, comencin a tenir més en compte la comunicació sexoafectiva, els límits que hi ha de cada persona i que cal una educació sexual bàsica.